Catalunya sí que es pot defensar un pla de rescat ciutadà amb mesures que es poden prendre amb voluntat política, com per exemple aturar la privatització de serveis públics com la sanitat. Així ho ha manifestat el candidat número 5, Albano Dante, que creu que hi ha marge i que la Generalitat hauria de fer servir tots els instruments que té a les seves mans. Sobre un possible rescat de les autopistes, Dante va admetre que no serà fàcil fer-ho pel blindatge jurídic fet pels executius. Catalunya sí que es pot lluitar contra la corrupció i contra la recentralització de l'estat espanyol de cara a tenir les màximes eines de decisió allà on aquestes tenen impacte. Aquesta formació d'esquerres també es reivindica com a sobiranista. En aquest sentit, critica Convergència Democràtica per haver donat suport al Tractat de Lliure Comerç entre Europa i els Estats Units juntament amb el PP, PSOE i Ciutadans. En el cas de Convergència, que forma part de Junts pel Sí, es fa aquesta, aquesta demanda de més capacitat legislativa quan a la vegada pacten amb el PP, el PSOE i Ciutadans el tractat de lliure comerç entre Europa i Estats Units. I la pregunta que ens fem és com es pot demanar més sobirania quan la mateixa Convergència treballa per buidar de sobirania al Parlament de Catalunya i entregar aquestes sobiranies a les multinacionals i, a més, de la mà del PP i del PSOE. El Bano Dante defensa un referèndum sobre la independència, ja que considera que aquestes eleccions no en poden ser considerades un substitut. Per això busca teixir complicitats amb l'estat espanyol amb qui s'haurà de negociar la sortida d'aquest atzucac. Eh, nosaltres entenem que, en aquestes, que aquestes eleccions no són el referèndum que no ens van deixar fer i ho entenem per una senzilla raó, perquè a partir del 28 s'haurà de continuar governant, s'hauran de continuar prenent aquestes decisions sobre les autopistes, sobre la privatització de la sanitat i per tant s'hauria de buscar i això en relació amb el paper que pugui jugar Podemos a nivell de l'estat espanyol, s'han de buscar aquestes complicitats. Per la seva banda, l'advocada Ana María Pérez creu que la seva formació serà la segona força al Parlament el 27-S. Pérez i Dante van participar dissabte en un acte electoral celebrat a la sala Mozart.